Victòria inapel·lable de l'independentisme al Baix Empordà, que segueix la tònica general de les comarques gironines amb una clara majoria de Junts pel Sí i una participació rècord del 77%. La suma dels independentistes suposa el 63% dels sufragis i 42.260 vots, un augment respecte al procés participatiu del 9-N, on el Sisi va registrar 38.093 suports. Junts pel Sí va obtenir el 55% dels sufragis i 36.867 vots, quedant en clara primera posició. En segon lloc va quedar Ciutadans, que amb 9.037 vots i el 13% dels sufragis quasi va quadriplicar els seus suports a la comarca. El PSC va aguantar el tipus i va sumar 6.835 vots, al 10% del total, un punt menys que l'any 2012. Al costat del partit liderat per Inés Arrimadas, l'altra gran revelació de la nit va ser la CUP. L'esquerra independentista segueix guanyant suport a cada elecció i es va situar amb el 8% dels sufragis, 5.393, més del doble que el 2015. Debacle del PP, que va perdre més de 2.000 vots, quedant-se amb el 6% dels suports i 3.715 sufragis. La desinflada de la nit va ser Catalunya Sí que es pot. La confluència d'esquerres no independentistes va quedar lluny de les expectatives i va perdre uns 600 vots respecte als aconseguits per Iniciativa el 2012. Van sumar 3.024 vots, al 4,5%. Al costat de PP i Catalunya Sí que es pot, l'altra gran derrotada de la nit va ser Unió. El partit liderat per Xavier Dilmé a les comarques gironines va obtenir 1.369 vots i no va arribar al 3% dels suports. En el càlcul de sumes i restes i l'atribució de guanyadors i perdedors, la clara medalla d'or se l'ha de penjar a la ciutadania. 67.503 persones van anar a les urnes, en la que és una participació rècord que supera en 6 punts la registrada el 2012. Va arribar al 77%, una xifra important si tenim en compte que ja l'any 2012 va créixer quasi 10 punts respecte al 2010. La polarització dels comicis va incidir en una baixada important de vots en blancs i nuls. Els primers van passar dels 775 registrats el 2012 als 347 d'aquest diumenge i els segons dels 452 als 332. El proper Parlament de Catalunya tindrà 4 diputats de la comarca. Els caps de llista de Junts pel Sí i Catalunya Sí que es pot, Lluís Llach i Marc Vidal, i els electes de la llista independentista, Dolors Bassa i Sergi Sabrià.